I en aquests dies tan bonics que estem vivint arriba la màgia a casa nostra. Des d'aquest diumenge, dia 5 de novembre, fins al 2 de desembre, ja tenim una nova edició del Festival Internacional Teatre Màgic 2017. En Mac Gerard és al darrere tot plegat. Què tal, Gerard, com estàs? Molt bé. Abans de internacional, perquè clar, venen gent de fora. De diferents països, i amb aquestes 11 edicions s'ha consolidat perquè vinguin gent de totes les parts del món. És una entrevista en la que tindrem alguns jocs a mans, i un primer gran truc és el de que aquesta setmana ens ha convertit la maleta en... Què és això exactament? Una taula. Saps, una taula de l'IKEA. Normalment tenim una maleta, doncs ara aquí hi ha una taula. Una taula funcional. Aquest sistema el vau... ve dels mags, em deies? Ve dels mags, ve d'un artista alemany que el va patentar i que després amb això s'han anat construint els photocalls, fins i tot alguns DJs, les taules funcionals que porten, és aquest sistema, el sistema Spider. Si la culpa la té un mag. La culpa o l'encert. Què hem de fer amb això? Què hem de fer? A mi m'agradaria que el barregessis, com tu vulguis, perquè a les teves pròpies mans estigui barrejat el cub de Rubik. El cubo de Rubik. I què se suposa que faràs amb això ara? Sorpresa. Jo, de moment, estic molt atent als teus moviments, perquè estic veient què és el que estàs fent i com... I com estàs movent? Jo, mira, més innocent ja no puc ser, però jo vaig fent... No, pots ser més innocent. Sí? Tancant els ulls i barrejant el cub de Rubik, així és completament a l'atzar, com diria en castellà el llibre Albedrío, i estàs barrejant i no saps exactament els colors com queden, cap per amunt, cap per avall, costat dret, esquerra, i quan et vulguis, millor avui que demà, t'atures i et pares. Quan tu vulguis, si vols fer un gir més, el pots fer. Val, d'acord. Ja està, eh? És amb el que no vaig arribar a jugar mai. Vaig donar dos toms i dic que això és impossible per mi, no... El meu cervell no hi... Sí? Sí, estic, perdó. No, que estava observant. T'agrada així, com està? Sí, me pone. Val, està bé. Mira, farem una cosa, agafarem el cub de Rubik i tal com tu, jo no faig cap moviment, sinó simplement soc conscient de les peces com les has col·locat. Val. He portat una bossa màgica. No. Sí, uau. I col·locarem el cub de Rubik a l'interior de la bossa màgica. Molt a poc, a dintre de la bossa com és... Màgica. Màgica, bossa màgica, bossa màgica dins de la bossa màgica. Mira. Transparent, rodó, que sé com és. Només cal fer així, plup, i ara és impressionant, eh? És impressionant perquè el cub de Rubik, veus, és... Va. I és un joc molt xulo perquè es fa amb una bossa màgica, eh? Sí, una bossa màgica que, a més, fixa-t'hi bé que... No hi ha res a dins. No hi ha res. Bé, fa una mica de soroll. Sí, però vols dir... A dintre hi ha una cosa quadrada. Aquí a l'altra no. I a més de colors. He fet el canviar, sóc. Sí, però a més aquest també està completament ordenat. I el més divertit és quan estripes la bossa i la gent veu que no hi ha més cubs de Rubik, sinó només aquests que s'han ordenat. És màgia. És espectacular. No m'ho podries fer amb la nòmina, això? Perquè també, me la dupliques. També. No? Tu em presentes una brutal nòmina i fem el que sigui. Però com ho feu? Quantes hores, per exemple, aquest truc, quantes hores t'ha portat? Quantes hores? Gerard, bé, una part és la tècnica, que dediques i dius, val, la tècnica ja la tinc dominada, ja pot sortir en públic, però després és la posada en escena. En aquest cas, la gent diu, no és un truc de màgia, m'estàs prenent el pèl, i després hi ha un paf, una pujada de l'atenció de la gent que diu, ostres, és impossible, perquè no un, sinó que dos estan resolts de cub de Rubik, a més en pocs segons, i la dificultat que tu barrejaves els cubs de Rubik i jo havia de mirar tots els moviments per després classificar-los i que s'ordenessin. Doncs a mi, màgicament, també m'ha aparegut el guió a les mans. Dit això, però no és el mateix tipus de màgia, evidentment. Ostres, és sublim. Escolta'm, i això és el que veurem el primer dia, el de l'espectacle inaugural, que serà aquest diumenge? El primer dia veurem coses més espectaculars. Diguem que això és l'aperitiu perquè la gent després pugui veure coses i com ha sigut l'espectacle, que després en parlarem, es quedi poca vedat de pasta moniato. 11a edició, no està consolidat. Això ja comença a ser un clàssic de les nostres terres. Eh? Arriba la tardor i ja tenim aquí el Festival Internacional de Teatre Màgic. Es destaca l'espectacle amb què es tanca el cicle, el Supermag. El Juan Tamariz, després de 3 anys intentant quadrar agendes, el Juan Tamariz viatja arreu del món, és veritablement complicat poder trobar una data amb ell perquè està moltes setmanes i vegades mesos fora.
I hem pogut, gràcies a l'amistat que hi ha també amb el Juan Tamariz, que vingui i puguem gaudir de la seva màgia al Teatre de Tarragona, perquè cada any, ell va vindre fa 7 o 8 anys, i sempre ens pregunten quan tornarà el Juan Tamariz, perquè molta gent es va quedar sense entrada. Vaja. Va actuar al Metropol fa uns anys, té la capacitat que té, unes 500 persones, però era la primera vegada quan va venir que actuava a la província de Tarragona. I el Juan Tamariz, quin espectacle oferirà? Quin tipus d'espectacle està fent? Està fent el mateix, farà el mateix aquí a casa nostra que el que està fent a tot arreu? O farà alguna cosa especial per aquí? Pregunto, només pregunto. Farà l'espectacle nou, que s'anomena Magia, Potagia i Más, que l'ha estrenat fa uns mesos i que ara en breu estarà a la Gran Via madrilenya i vindrà aquí amb el... Ell sempre diu que l'espectacle va canviant. I si és cert que a la seva funda de violí, el violí és imaginari, sí, però la funda és real. Sempre hi ha dos o tres jocs que, depèn com veuen la gent, els fa o no. Oh. I això està molt bé. És com si tinguessis un repertori de música, tu faràs el 75%, però aquí la resta, el 25%, depenent de com estàs tu d'estat d'ànim i com veus a la gent, dius, mira, en comptes d'aquest podria fer aquest altre. I això penso que és un valor afegit a l'hora de veure un espectacle, que ni ell sàpiga el 100% què és el que farà. Amb Gonzalo Albiñana, de Madrid, també tindrem un espectacle de màgia diferent, amb ombres xineses. Amb ombres xineses. Però és que feu unes coses als mags ben curioses. No n'hi ha prou en fer màgia, sinó que a més ho farem amb ombres xineses. Ombres xineses que expliquen una història màgica i que després té un final màgic, també. Un festival en el que també es presenten llibres. Aquí en aquest programa hem parlat del teu llibre, A màgia amb aliments. Això és fantàstic. Que la veritat és que estem molt contents amb l'editorial, amb Cossetània, perquè s'ha venut molt bé i segurament... doncs properament hi haurà un nou llibre. Jo he fet aquí un error com de càlcul perquè m'he imprès el PDF directament. Ah, està molt bé, sí, perquè la gent se'l pot descarregar. Sento companys de redacció, o sigui, aquesta tinta a la impressora, sí, he sigut jo, s'ha acabat la tinta. I veig aquí en Tamariz, veig aquí... Jeff Toussaint també tenim. En Jeff Toussaint. L'hipnotitzador que surt a Antena 3. Va haver xou, no?, amb el primer programa que va fer, que si... Exacte, sí, perquè deien que eren actors... Que si eren actors, si no eren actors... Però res, la gent que vingui podrà veure... Fliparan. Podran gaudir de l'experiència, qui vulgui a dalt l'escenari, qui tingui les ganes de dir, ostres, m'agradaria ser hipnotitzat, què sento? I la gent que ho vulgui veure, tu pots anar amb la teva parella o amb la teva família i veure com els teus familiars pugen a dalt, són hipnotitzats sempre d'una manera elegant, mai et faran fer res que tu no vulguis, i si jo destacaria alguna cosa del Jeff Toussaint és que, a part de ser un gran hipnotitzador, tracta la gent amb un tracte exquisit. Que això sempre s'agraeix quan portes un espectacle d'hipnosi que arribes al subconscient de la gent. Però, sobretot, es produeixen accions còmiques molt divertides, però en cap moment sense riure's de la gent. Ho fa des del respecte, eh? Sense del respecte, i això doncs, és un molt bon punt de partida i és un espectacle per a tots els públics. Evidentment, els menors d'edat no els hipnotitza, però poden anar-hi i s'ho passaran molt bé, la gent. Tenim espectacles pels més menuts, espectacles de disbar per a tota la família, que vinguin, que s'ho passaran molt bé. Obrim tot el ventall possible perquè tothom pugui gaudir de la màgia, els nens, els adults, els jubilats, la gent jove... Hi ha un espectacle una mica per cadascú. Morrison el Magnífico. Divendres 24 de novembre, 9:15 PM. Vespre. Teatre al Magatzem. Un clàssic, he dit, del Maverick el Taur, conegut a PortAventura durant molts, molts anys, que fixeu-vos bé que molta gent anava al parc PortAventura o es treia el passe anual per veure el Morrison, és a dir, el Maverick el Taur. Jo penso que la gent de Tarragona ara fa temps que no el veu i té moltes ganes de gaudir d'un autèntic showman, un gran mag, un mestre també de la màgia, perquè ha creat escola i que molts mags, després que han veure amb ell a PortAventura, han decidit dedicar-se al món de la màgia. I com a anècdota personal, diré que el Morrison va ser... Ens vam conèixer i jo era el primer mag que coneixia de la província de Tarragona. És a dir, que després ja fa molts anys que tenim amistat i a mi em feia molta il·lusió que vingués i que tothom pugui gaudir de la seva màgia i sobretot del seu humor. Que en té molt i a més és molt bo. També respectuós, vull dir que a vegades tens humoristes que fan humor a partir, o se'n riuen de... No, es tracta de, a partir d'una situació, crear un conflicte
i que la gent no se'n rigui de l'espectador, sinó se'n riu del conflicte que passa, que, per exemple, el mag és incapaç de resoldre un efecte màgic, això és el que en principi sembla que passarà, però després, òbviament, el resol, i amb aquest conflicte, que passen tot un seguit de situacions còmiques, hi han dos actors, el mag i l'espectador, però en cap moment, i jo penso que hauria de ser sempre així, es focalitza en que l'espectador és el que li passen les desgràcies i ens hem d'enriure d'ell. No, sempre ha de ser la situació que sigui còmica i divertida i que l'espectador que veu la màgia en primer pla sigui el primer que gaudeixi. Propostes diferents, és a dir, podem veure diferents tipus de màgia, oi? Que això també és molt interessant que ho pugueu aconseguir, que es pugui aconseguir. Exacte, perquè tenim diferents espais. No és el mateix el Teatre Tarragona, aquí caben 700 localitats, l'espai Kese, que, per exemple, la sala teatret de l'Espai Kese hi caben unes 90 persones, o el Teatre al Magatzem hi caben a 120, Cinema La Canonja, l'Escola de Canonja, hi caben unes 300, és a dir, cada format és diferent depenent del format, de la capacitat de públic i, a més, de la franja horària. I a partir d'aquí, les entrades, on les podem adquirir? Si entren a la web del Teatre Màgic i descarreguen el programa, veuran que, per exemple, el Teatre Tarragona, els dos espectacles que tenim, a través de Tarraco Ticket o a la taquilla del teatre, amb l'horari que indica el magatzem, exactament el mateix. I la resta, tots són gratuïts. Carai. És a dir, la gent no té excusa per no poder gaudir de la màgia a la ciutat. Parlàvem de l'espectacle que tanca aquest certamen, l'11è, amb en Juan Tamariz. L'obre vostè, senyor Gerard. L'obro jo, amb un espectacle que s'anomena Màgia per deixar-te bocabadat. És la intenció. Cuidao, però això és posar les expectatives, oi, que cap dalt, eh? Sí, perquè realment comença l'espectacle fort, pam, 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 després passen tot un seguit de coses molt divertides i també màgiques, i té un final que el faig conjuntament amb tot el públic. És a dir, tot el públic que vindrà al Teatre del Magatzem, que jo no sé qui vindrà, d'ells dependrà el gran final. És a dir, per una vegada, no està en les meves mans sorprendre la gent, sinó està en les mans dels espectadors que jo els pugui sorprendre. És a dir, que les decisions que prenguin tots... Això és molt difícil, però com... Tots, aquell dia, dependran que al final l'espectacle tingui un gran final. Nosaltres el farem al gran final, d'aquesta entrevista amb ell. Abans, però m'agradaria preguntar-te si, així com es porta, així com en el camp de la roba, els accessoris, hi ha modes, però aquesta temporada és moda, passa amb la màgia o no? O això és una mica cadascú va fent la màgia que li agrada fer o cadascú tira per ell? Si hi ha corrents o si hi ha modes dins el món de la màgia? Jo penso que sí, que passa com en qualsevol art, no? És a dir, també passa amb la música, passa amb el teatre. Hi ha músiques que estan més de moda que altres, hi ha obres de teatre que potser estan més moda d'altres, hi ha altres formats de màgia que estan més de moda amb altres. L'avantatge, i una mica el que sempre fem al festival, és portar un ventall molt ampli. Màgia clàssica, però també molta màgia moderna, perquè els espectadors puguin veure totes les vessants possibles que ofereix la màgia, que no només són treure un conill d'un barret o fer aparèixer un colom, sinó que podem viatjar als anys 80 i fer màgia amb els Rubik's, podem viatjar en el futur i fer màgia amb iPads. És a dir, es tracta de combinar tot el que tenim al nostre abast per poder sorprendre sempre. Aquest és l'objectiu, la sorpresa de l'espectador. I a ser possible que no sàpiga com acabarà. Un bon truc depèn dels diners que hi hagi al darrere? És a dir, si tu tens molts diners per elaborar un truc, és garantida que sigui un bon truc? Home, si tens calés d'entrada pots fer una superproducció. Això d'entrada no t'ho treu ningú. Ara. Però després hi ha l'artista que clou el festival. El senyor Juan Tamariz, amb una baralla de cartes, pot tindre 1.000 persones completament als seus peus, bocabadant-se amb les meravelles que pot fer amb una baralla de cartes completament normal, que fins i tot a vegades ell el que diu, si hi ha algú de públic que tingui una baralla de cartes, que l'ha acabat de comprar i està precintada, jo faig la meva actuació amb aquella baralla de cartes que m'acabeu de donar. Perquè es vegi que no... Exacte. Això et demostra que realment, amb una baralla de cartes, amb un objecte minimalista petit, evidentment porta una càmera, porta una pantalla, perquè tot el teatre pugui ser el que fa, però té uns espectadors de testimonis, perquè realment el que la gent veu a la pantalla sigui el mateix que la gent que està a la vora, que surt a l'atzar i ve a veure l'espectacle al teatre. El que em comentaves, si tens molts calés, doncs evidentment pots fer una gran superproducció, pots fer aparells que surtin tres noies d'una capsa buida, pots volar, pots fer 1.000 coses,
però has de ser un bon artista. Estic pensant en el David Copperfield. Sí, sí. El David Copperfield té un pressupost molt alt, treballa a Las Vegas, treballa arreu del món, però és que a part de tindre un pressupost molt alt, ell és molt bon artista i a més de defensa molt bé tot el que fa. Que no sempre seria així, potser. Mm-hmm. Tu podries tindre molts calés i si realment no comuniques amb la gent, no, va, la gent diu, què tal? Manera. Sí, molts efectes especials, però a mi no m'acaba d'arribar. Penso que són les dues coses. Arrenca aquest dia 5 al matí, eh? Al matí migdia, eh? A les 12 al migdia. 12 al migdia. 5 de novembre, aquest diumenge. Ja. I a més hi ha una cosa que jo m'he donat compte fa uns dies. I és que hi ha una cosa molt, molt curiosa i molt màgica. Una baralla de cartes té 52 cartes. Com a setmanes té l'any? Exacte. Carai. 52. I casualment el festival comença amb un 5 de novembre oh. i acaba amb un 2 de desembre. I això està fet de... No, és a dir, a veure, ha sigut casualitats de la vida, però després quan tenia el programa muntat he vist i dic, ostres, ha de ser una edició molt màgica. S'ha fet la llum. S'ha fet la llum. Ha de ser una edició molt màgica. Recte final d'aquesta entrevista, us ho dèiem només començar, hem fet un primer truc amb cubs de Rubik i ara on anem? Anem a fer un clàssic. Quin objecte, per definició, fa servir un mag sempre que el porta a sobre i que pot sorprendre la gent? Les cartes! Tic-tac, tic-tac, molt bé, molt les bé. Les cartes! He portat una baralla de cartes, sóc un mag molt original, sí, no? com podeu veure. Exacte, sí. I és una baralla de cartes que són realment 52 cartes, que us ensenyem així que es vegi bé, és a dir, 52 maneres diferents de fer màgia i, sobretot, sorprendre a la gent. Quan tenim una baralla de cartes, l'hem de barrejar i, a més, escapçar de forma absolutament elegant i professional. Senyor Cartanyà, ui, mira, s'acaben i tot. De los nomes que estan, s'acaben i tot, però no passa res. Jo el que faré és que de totes les cartes... mira, aquí se les posem així, cap per amunt i cap per avall, totes una mica com estan en la mateixa direcció. No, és la millor forma de barrejar les cartes, que caiguin al terra. Així ningú pot dir que estaven completament preparades. Que és una baralla que acabem d'estrenar, però això estan noves. Posa el dit així. El dit així, I amb el teu dit el baixaràs el i tocaràs una carta. A l'atzar toca una carta, la que tu vulguis. Aquesta d'aquí, molt bé. Agafa la carta. Sí. No l'ensenyis a càmera, mira-la tu. Jo només ensenyo que totes són diferents, no hi ha carta repes. Totes són completament diferents. És un número que m'agrada molt. Sí. I ara jo he d'adivinar la teva carta. Oh. Però clar, si per exemple em concentrés, et mirés als ulls i l'adivinés, seria el que fa tothom. Com fer-ho amb un objecte que és l'objecte de moda d'aquest any? I és un objecte que segurament hauràs tingut a les teves mans. Que és... Oh! Un spinner. Un spinner. Mira, a més, aquest és professional. Per què? Perquè porta llumeta i tot, veus? Porta il·luminació. Fantàstic. Porta il·luminació. Pensa en la teva carta. No me l'ensenyis, pensa en la teva carta. Val, la tinc. Val? Sí, fixa-t'hi bé. Pensa en la teva carta. Sí. L'spinner la intentarà encertar, Anem a veure si surt. Perquè fixa-t'hi bé. Anem a veure si surt. I mira. Perquè... Anem a veure si... A veure, amb la il·luminació, així, baixem una miqueta. Jo crec que s'està veient. Sí, sí, es veu un set i, a més, es veu un cor. Un set de cors. Sí, tu que estàs més a prop, posa una fe que realment sigui així. Veus que és un set de cors? Sí, senyor, és un el set veus? De cors. Sí. No sé si la càmera pot acostar... Val, sí, ara s'ha vist que era el set de cors i només falta que tu em diguis si realment la carta que tu havies agafat era el set de cors. Company, era si m'enfoqueu en primer pla... Sí. Txan. Era el set de cors? Set de cors. Uau, espectacular. Anem a fer el gran final. Mira, el set de cors... Ah, no era això? No, això només era l'aperitiu. Ja sé que t'has quedat flipat, bocabadat i de pasta de moniato, o sigui, garrativat. Ja les agafo com tu. Mira, posa-la aquí sí. I tu mateix signa el set de cors. Ben gran, amb una signatura ben gran, aquí, perquè aquest set de cors sigui únic en el món. Tota la carta? Tota la carta, ben gran, que es pugui veure perfectament. Sí. Que si ens fan un primer pla, es vegi perfectament. Facis algun dibuix més a la teva carta. Uh-huh. Perquè sigui únic en el món, mira, una cara somrient, traient la llengua, molt bé, així divertit. I l'ensenyes una miqueta a la càmera, la gires una miqueta perquè la gent pugui veure que aquesta carta és única en el món. Única en el món. Designada per el Jordi Cartanyà. Hola, què tal? Aquí estem. Que la vens a l'eBay i treus una pasta, Sí, això em retiro. Això ja pagues la hipoteca de tot l'any. Mira. Bufa una miqueta perquè s'assequi la tinta. Hòstia, sí.
i ja està. En 2 o 3 segons la tinta del retolador permanent ja queda assecat. Mira, el set de cors, posem així que es vegi bé, molt bé, fantàstic. El set de cors és una carta única en el món, no has signat tu cap altre set de cors, espero, i desitjo. Mira, el set de cors el col·loquem més o menys per la meitat, més o menys per aquí, tum, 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 tum. No està per sota, que hi ha un 6, però no està signat, i tampoc no està per dalt, que hi ha un 9 de piques. Agafa el retolador, com si fos una vareta màgica, i dones un toc així, paf! Espera, frena la punta de cor. Així. I tu creus que el set d'acords que s'ha perdut pel mig pot pujar de forma màgica a dalt? És impossible. Però màgia no hi ha res impossible. Has vist? És curiós, és curiós, és curiós. Anem a fer-ho més difícil. Anem a agafar, per exemple, el set d'acords. I el anem a enterrar a la baralla. D'acord. I ara tu mateix dona-li 2 copets. I tu mateix, sense que jo toqui, dona-li la volta molt lentament a la carta. Estàs segur? Dona-li la volta, sí, sí, dona-li la volta. I ensenya-la, ensenya-la una miqueta, gira-la, perquè tothom pugui veure que és el set d'acords amb la teva carta signada. Però si he vist com l'enterraves. Ho anem a fer... Home, això queda molt tètric, l'he vist com l'enterraves. Però com que estem en Halloween, queda bé. Ha quedat bé. Anem a enterrar la carta. Mireu, ens anem a acostar així, fixeu-vos bé, fantàstic. Anem a fer-ho en condicions de laboratori. Anem a agafar el set d'acords, el set d'acords amb la teva signatura, que es vegi fins l'últim moment, així, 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 fins l'últim moment, i el set d'acords el col·loquem, mira, més o menys enterrat per aquí, eh? Ta, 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 ta. Es veu, eh? Encara es veu, encara es veu que treu una mica el caparró, treu una mica el set d'acords. Pujarà dalt de la baralla, pujarà dalt, pujarà dalt. Tu mateix, pica. I dona-li la volta a la carta, i pujarà dalt de tot de la baralla. Bé, t'he de confessar una cosa, i és que això no és dalt de la baralla, això és la meitat. La baralla, la part superior és aquesta, així que la teva carta el que ha fet és viatjar a la part superior. I aquí està el set d'acords que realment ha viatjat d'un costat a l'altre. Espectacular. Però anem a fer el gran final, que jo ho prometia, mira. Anem a agafar set d'acords, la càmera pot acostar-se igual que abans. Set d'acords firmat per el senyor Cartanyà. Aquí, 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 aquí. I la tinta no marxa perquè és un retolador permanent. El que farem és col·locar-lo així i mira, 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 perquè el set d'acords es desmaterialitza en partícules i desapareix. Com t'has quedat? De pasta de moniato, perquè dalt hi ha un rei de piques, que no és la teva carta, i a sota hi ha un 6 d'acords, que tampoc és la teva carta. La teva ha desaparegut. Quiero mi carta. I ha viatjat en un lloc impossible. Pregunta d'examen, t'agrada la meva jaqueta? Sí. A mi també, estic pensant en comprar-me-la. No, no, però és veritat, perquè mira, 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 mira. No. Mira, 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 mira. No. La prova que encara no l'he comprat, eh? Vaig a treure la carta que tinc enganxada a la peça. Anem a treure la carta així. Ta, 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 ta. I és una carta del mateix color. És una carta del mateix tamany, però pel darrere, fixa-t'hi bé, perquè justament el set d'acords, que pots veure que és justament la teva, amb la teva signatura, l'única carta en el món que ha pujat a la baralla i ha viatjat fins i tot. És espectacular, eh? És mític, això. És mític. Mític, el que acabem de veure aquí en aquest plató és mític. És un petit aperitiu del que ens espera tot aquest mes de novembre i part del desembre amb alguns dels millors mags del món que ens visitaran a Tarragona. Gerard, moltíssimes gràcies, felicitats. A vosaltres. Gràcies per aquest art tan necessari i tan noble, més aquests dies que ens arrenca la sorpresa i el somriure. És mitològic, com també l'exposició de mitologia i natura que tenim al Tinglado 1, al Moll de Costa de Tarragona, i que nosaltres hi hem passat. Escolta, deixem-ho que ho paeixi, anem d'exposició i després parlem amb els Mostassa. Jo el que vinc a mostrar aquí al tarragonès, que pràcticament no em coneixien, no? I he volgut transmetre una exposició que, primer de tot, es comença per mitologia i natura, que és tot basat en... tot d'arrels, no? Arrels trobades amb el Puigmal i davant del Taga, a partir de 1.700-1.800 metres d'alçada. Llavors, què passa? Doncs això ho baixo i ho netejo. A més, a part de netejar-ho, ho rasco. Per què? Perquè treure tot el que és la fusta tova. Llavors, què aconseguim? Aconseguim que queda a l'ànima, la veta de la fusta, no? El cor de la fusta. No? A més, m'he inspirat molt en el qüestionari d'en Joan Amades, que a més doncs, he anat mirant i llavors he fet tot el que és això de la mitologia, que és una cosa didàctica i pedagògica. Aquí podeu trobar els personatges de, per exemple, aquest d'aquí, que és el símbol, no? Que és una passada, que com pot ser que un arrel pugui transmetre la cara d'una persona, no? D'un personatge.
doncs, que és el dimoni, no? Llavors trobem el que és el brau. I en aquests dies tan bonics que estem vivint arriba la màgia a casa nostra. Des d'aquest diumenge, dia 5 de novembre, fins al 2 de desembre, ja tenim una nova edició del Festival Internacional Teatre Màgic 2017. En Mac Gerard és al darrere de tot plegat. Què tal, Gerard, com estàs? Molt bé. Abans de internacional, perquè clar, venen gent de fora. De diferents països, i amb aquestes 11 edicions s'ha consolidat perquè vinguin gent de totes les parts del món. És una entrevista en la que tindrem alguns jocs a mans, i un primer gran truc és el que aquesta setmana ens ha convertit la maleta en... Què és això, exactament? Una taula. Saps, una taula de l'IKEA. Normalment tenim una maleta, doncs ara aquí hi ha una taula. Una taula funcional. Aquest sistema el vau... Ve dels mags, em deies? Ve dels mags, ve d'un artista alemany que el va patentar i que després amb això s'han anat construint els fotocalls, fins i tot alguns DJs, les taules funcionals que porten, és aquest sistema, el sistema Spider. Si la culpa la té un mag. La culpa o l'encert. Què hem de fer amb això? Què hem de fer? A mi m'agradaria que el barregessis, com tu vulguis, perquè a les teves pròpies mans estigui barrejat el cub de Rubik. El cubo de Rubik. I què se suposa que faràs amb això ara? Sorpresa. Jo, de moment, estic molt atent als teus moviments, perquè estic veient què és el que estàs fent i com estàs movent... Jo, mira, més innocent ja no puc ser, perquè jo vaig fent... No, pot ser més innocent. Sí? Tancant els ulls i barrejant el cub de Rubik, així és completament a l'atzar, com diria en castellà el llibre Albedrío, i estàs barrejant i no saps exactament els colors com queden, cap per amunt, cap per avall, costat dret, esquerra, i quan et vulguis, millor vull que demà, t'atures i et pares. Quan tu vulguis, si vols fer un gir més, el pots fer. Val, d'acord. Ja està, eh? És amb el que no vaig arribar a jugar mai. Vaig donar dos toms i dic que això és impossible per mi, no. El meu cervell no hi ha. Sí? Sí, estic, perdó. No, que estava observant. T'agrada així, com està? Sí, me pone. Val, està bé. Mira, farem una cosa, agafarem el cub de Rubik i tal com tu, jo no faig cap moviment, sinó simplement soc conscient de les peces com les has col·locat. Val. He portat una bossa màgica. No. Sí, uau. I col·locarem el cub de Rubik a l'interior de la bossa màgica. Molt a poc, a dintre de la bossa com és? Màgica. Màgica, bossa màgica, bossa màgica dins de la bossa màgica. Mira. Transparent, rodona, que sé com és. Només cal fer així, plup. I ara és impressionant, eh? És impressionant perquè el cub de Rubik, veus, Va. I és un joc molt xulo perquè es fa amb una bossa màgica, eh? Sí, una bossa màgica que, a més a més, fixa-t'hi bé que... No hi ha res a dins. No hi ha res. Bé, fa una mica de soroll. Sí, però vols dir... A dintre hi ha una cosa quadrada. Aquí a l'altra no. I a més de colors. He fet el canviar, sóc. Sí, però a més aquest també està completament ordenat. I el més divertit és quan es triples la bossa i la gent veu que no hi ha més cubs de Rubik, sinó només aquests que s'han ordenat. És màgia. És espectacular. No m'ho podries fer amb la nom per aquí? Es van ser els guanyadors de la DO 2016 de Tarragona. Són els Mostassa, són de Valls, estan amb nosaltres, en Guillem, l'Eduard. Benvinguts a l'auditori. Què tal, com esteu? Bé, molt bé. Gràcies. Bueno, esperem que la castanyada ja hagi anat molt bé. Entrem en un cap de setmana mirant la setmana que ve. El dia 7 toqueu a Barcelona, no, senyors? Guillem? Sí, toquem a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am, amb la presentació que fan els Dan de Rock, que cada mes presenten la revista. I aquest mes ja tenim una peça dedicada i tocarem nosaltres amb en Xerim Arester, que és l'artista de la portada. Mitja hora de Xerim, mitja hora de Mostassa. Sí, probablement mitja hora de Mostassa i mitja hora de Xerim, ja que diríem que ell és el cap de cartell en aquest cas. Bueno, no ho sé, no en tinc ni idea. Ara són totes especulacions, encara no ens han dit els horaris. No ens senguem la polèmica des d'aquí.
Però igual això surt per la xarxa i la liem. Però us dedico un article, a més, dos pàgines, tres pàgines a l'Enderrock, oi? Sí, en aquesta edició sortim allà una entrevista. En 2017, per la història d'un grup que neix l'any 2015 d'una forma molt curiosa. En aquest temps, en aquests dos anys, al capdavant de la Diada de Tarragona, la guanyen, també el Reus Sona, sí, ho he dit bé, sí, el 2017. Senyors, com neix el grup? Tot comença també a Barcelona, tu tocant, no? En un bar, sí, o...? Sí, jo estava tocant en un bar, que faig versions i tal, i va venir a veure amb el meu millor amic, amb una companya de feina, i a l'acabar em diu, escolta'm, que li he passat el teu contacte a la Mireia, i vaig pensar, I després m'ha dit, perquè el seu germà toca la bateria i estan buscant cantant, i vaig pensar, Llàstima. I sí, efectivament, em vaig posar en contacte amb ella, vam creuar un parell de mails, i després l'Eduard, que és el guitarra del grup amb qui estava el germà de la Mireia, em va enviar un mail amb unes quantes coses que havia fet en projectes que estava abans, i vaig anar cap a Valls a provar i ens vam agradar mútuament. I amb la Mireia se n'ha sabut res més, t'has aparegut? Bueno, la veiem sovint, perquè... Sempre ens donen cop de mà quan pot, qualsevol gestió i el que sigui. Això està bé, perquè sou una colla d'amics, doncs. Jo crec que ara ja... Éreu ja una colla d'amics, els...? No, sempre havia estat algo més professional. O sigui, sempre jo, per exemple, he conegut el Guillem més per temes de que necessitàvem un bateria en aquell moment, en un altre projecte... El bateria també es diu Guillem. Sí. Fantàstic. I llavors sí, sorgia tot una mica així, d'aquest tema. Som gràcies, amics ara jo ja anava... Vull dir, ara, clar, som més amics, no?, després de tot aquest temps, però sí. Aquí està, i el resultat final, el motiu i l'alcance de l'entrevista era justament aquest CD. I ha arribat el CD, i arriba gràcies a un Verkami, no? Sí, gràcies també a la dotació econòmica que portava el premi del DO Tarragona. Aquesta és l'altra. I després vam fer una campanya de micromecenatge de Verkami, que ara ja estem repartint finalment tots els discs, perquè com sol passar, els terminis se'ns han anat allargant i tot eren disculpes. No, tranquils, ja tindreu el disc d'aquí poc, no sé què, el disc. Tot el que el volíem entregar al març o l'abril i ha sortit ara. Aquestes coses ja se sap que van com van, eh? 11 cançons, pop rock o rock-pop. Què quedem amb rock-pop? No ho sé, és una mica el mateix. No? També em podeu dir, vés a prendre pel sac, escolta el disc i passant de què ens poseu etiquetes, aquesta és l'altra, eh? Sí, si ho escoltes, les cançons són molt diferents entre si. Jo crec que totes tenen una mica el mateix nexe d'unió, no? Que al final són els músics, com toquem, com composem, però són bastant diferents entre si, les cançons, sí. I totes són d'un mateix autor? Com composeu? Com funciona el mètode de creació? Hi ha com tres blocs. Hi ha com una mica les que he fet jo en una altra etapa, les que ha fet ell i les que hem fet ell i jo. Són una mica com tres blocs, no? Sí, efectivament. Hi ha de vegades que... Això, sobretot a més de les que hem fet junts, no?, que parteixes com d'una idea o potser d'un sentiment i comences a tocar i vas buscant, ostres, aquests acords... O ell ve amb una idea, mira, he pensat això, ostres, sí, m'agrada, pum, calla, que vaig a escriure. O està bé, però i si provem de canviar aquest acord per aquell altre i no sé què? I així, igual jo amb les melodies de veu, he pensat en aquesta melodia de veu, està bé, però i si aquí fas aquest giro i entres rítmicament d'aquesta manera perquè estaria millor? Sí, no, de vegades sí, sí. I seguim tots el nostre rotllo. I algun WhatsApp a altres hores de la nit, ha saltat algun cop allò, mira què he fet, pam! Sí, havia passat, no? Mira què he fet. Ara fa temps que no, perquè fa temps que estem en un altre procés, no?, d'assajar els directes i tal, però en breu tornaran a haver WhatsApps aquests. Aviat arribaran. De fet, el que també ha arribat és el videoclip. Companys, imatges del videoclip dels Mostassa. No és la Mireia, no? Aquesta no. Guitarres pampallugues, la Laura. Petons de sal. Si em mires, i em miro jo, aquí veiem el videoclip. Quin és el tema que estem escoltant, exactament? Aquesta cançó es diu Records, és la primera de l'àlbum. La primera de l'àlbum. La noia que hem vist és la... No, no és la Mireia, no? No. No és la Mireia. Es diu Laura. La Laura. Aquest videoclip, quan el graveu, on s'enregistra? A més, que està molt ben fet, també t'ho diré. Doncs aquest videoclip ens el va gravar el Pol Fuentes, que era el cantant de Rosa Luxemburg, i que ha fet un munt de videoclips.
I el vam gravar farà un mes, a Puigpelat, entre Puigpelat i Òrrius, el Bosc Màgic, que és aquí on veiem les escultures aquestes, i a Puigpelat és el bar on estem tocant. Puigpelat, aquestes imatges són imatges precioses. I el que una cosa que em crida molt l'atenció no només és la sonoritat de la banda, segur que us ho diu, és la veu del vocalista, del cantant, la veu principal de... Escolta, i vostè aquesta veu d'on la treu? D'on surt aquesta veu? No n'hi ha gaires? No sé, per mi és la veu més normal del món, perquè és la meva, no? Sí, sí. Però sí, sempre he intentat cantar més des d'una vessant com del caràcter i expressiva. Un dia em vaig adonar que necessitava posar-me la part de l'afinació molt seriosament, però sempre he mirat de treballar aquesta part com més especial o més única, no? De les veus, a mi m'han agradat molt, o sigui... M'agraden molt els virtuosos, però després hi ha gent que se queda desafina, però que em transmet moltíssim, que se'ls hi permet, no? Surt Tom Waits, per exemple, és un tio que canta com canta, però que et transmet moltíssim, òbviament, jo no canto com Tom Waits, però sí, bueno, és feina, és molta feina. I és una veu per dalt, com la de Leonard Cohen, una veu que va més per la banda de Greus, que és característica, que també es deix sentir i es deix escoltar molt. Senyors, les vostres lletres, Eduard, de què parlen aquestes lletres vostres, aquests 11 temes? Hi ha algun fil conductor o cada lletra és allò, vinga, planetes diferents? Bueno, en realitat jo de lletres n'he fet només una i trossets d'algunes altres. A mi sempre em costa fer lletres, de veritat, trobar una rima, un motiu, no? A vegades, si m'il·lumino pel que sigui, sí que no puc fer, però això s'encarrega més ell, per tant, Guillem. Guillem, passa palabra, Guillem. Por las letras, ¿cómo surgen estas canciones? Les lletres sorgeixen de sentiments, la majoria. Algunes sí que ha sorgit potser amb una vocació més estètica, però la majoria són moments o maneres com em sento, amb alguna cosa... Està bé perquè són lletres molt plenes, però també és difícil perquè no sempre estic tan abocador de sentiments, no? Aquí, sobretot en aquest disc, es parla molt en pretèrit. Es diu El que vam ser, precisament. I també es parla bastant del desamor en aquest àlbum. Per les circumstàncies de la vida en què em va enganxar la creació d'aquestes cançons. Ara deuen ser unes altres, i més endavant seran unes altres, i... Efectivament. Panta rei, que deia. Sí, esperem que no estigui patint el desamor de la meva vida, si no, aniria molt malament. T'haurem de fer allò, una pinya comuna. Sí, una abraçada. Anímica ben parlant. Mostassa, El que vam ser, i ja... On el podem trobar? Doncs aquest àlbum el podem trobar a la FNAC i al Corte Inglés i a botigues de disc en general. Si no el tenen allà, el catàleg l'haurien de tindre. I si no sempre és qüestió d'anar... Teniu el disc? No. El puc encarregar? Sí. I ja està. Perfecte. Estava movent així perquè fa reflex, no m'he tornat. Doncs en prenem nota, senyors. Marxem amb una cançó d'aquesta gent en directe. Ara veureu què passa aquí. Passarà, com sempre, que tenim actuacions aquí al plató. S'omple de màgia. Abans teníem la del Mac Gerard, ara tenim la de Mostassa. Amb quina cançó marxem? No. No. Sí, la segona del disc. Em pensava que em deia no, com volien dir no toquem, no, és el no, la segona del disc. Sempre hi ha confusions pel títol. Però ja està bé. Sí, almenys es crea una polèmica. I provoques reacció, la indiferència diu que és. Gràcies per haver vingut, felicitats pel disc, us escoltem i us seguim i que vagi molt bé la presentació a Barcelona, carai. Moltes gràcies. I a tots vosaltres, fins la setmana que... Sí, no? Digues mi, hola. Sí, i a tots vosaltres, aquí, i a tots vosaltres, fins a l'auditori la setmana que ve, això sí, serà un auditori amb Joan Reig. Adéu-siau. Intenta recordar la marc final, mirada encara tendra, instants de comiat. Intenta oblidar
sols un soldat, mirada amunt, semblant solemne, la joventut eterna pren paciència, ja mai no volaran les paraules que hem clavat. T'ho diu molt, t'estimo tant, en necessito ves-te'n, no et vull veure i no, per mi no valen res les promeses que ens vam creure. No, jo encara sóc teu. Precís el sostre humà, tirant davant. La fulla no és perenne, vols viure amagat. Preciós el rostre humà, sempre a punt per enganyar. Promeses d'or, somnis de sexe, la temptació, el deliri, la innocència, quan tots se n'aniran, ens trobarem sols de nou. Voldré fugir, voldré follar-te, no em corresponguis, no em deixis fallar-me. Jo sento que sóc teu. No, per mi no valen res les promeses que ens vam creure. No, jo encara sóc teu. Encara sóc teu.